Barcelona està vivint un canvi urbanístic i social. Les superilles, un nou concepte que consisteix en agrupar diferents edificis en blocs formant una gran illa tancada al trànsit de vehicles i oberta a les persones. De moment està previst formar-ne dues a l'Eixample. Una està delimitada pels carrers Tarragona, Urgell, Aragó i Gran Via. La segona pels carrers París, Entença, Mallorca i Muntaner. El projecte s'està dissenyant seguint un procés participatiu per a que els ciutadans se'l facin seu i s'ajusti les seves necessitats. Ja s'han convocat les primeres reunions. El que vam fer l'altre dia és treballar doncs, una primera aproximació de quin era l'espai preferit per que els veïns que s'involucraven aquell dia doncs, poguessin continuar-hi treballant. Era un punt de partida. Arrel de la decisió de treballar les dues, s'articula doncs, tot el procés de participació a partir d'aquest punt. Totes dues superilles es troben en un punt clau del districte que les consolida com a viables. Com a punts a favor de les dues zones està en una part tenim l'Hospital Clínic, tenim l'Escola Industrial, que són espais molt oberts i que són espais ja de per si pacificats. Les aportacions dels veïns s'aniran contrastant amb els aspectes més tècnics per anar dibuixant un projecte d'ampli consens.